Quan pugueu tornar al museu, sobretot no us descuideu de venir on sóc jo ara. Aquí, en aquesta sala on hi ha ple de coses d'Arenys. Sí que això és el Museu de les Puntes, d'Arenys també, esclar, però és que en aquesta sala hi ha històries d'Arenys i a mi m'agraden molt les històries. Estava mirant un mapa d'Arenys, però el que m'agrada més, i cada vegada que puc tornar al museu vinc aquí, és justament aquesta caixa. És una caixa de mariner. Diuen de mariner perquè en aquell temps tothom que viatjava ho feia en barco, per tant tots eren mariners, i aquí a Arenys hi havia hagut molta gent que se n'anava a Amèrica. Ui, Amèrica, és molt lluny Amèrica, Per anar a Amèrica has de travessar 2 mars. Un és aquest que tenim aquí, surts la platja, aquest mar, i quan s'acaba aquest mar, aleshores en comença un altre, grossíssim, és l'oceà Atlàntic, i al final de l'oceà Atlàntic, allà baix de tot, hi ha Amèrica. Molta gent d'Arenys, que no tenia diners, se n'anava a treballar a Amèrica, i aleshores allà hi feia fortuna, i tornava o no. Aquesta caixa que us dic és una caixa de mariner, és la que els mariners feien servir per com si fos la maleta, i posaven totes les seves coses i se les enduien cap allà, cap a Amèrica, amb tot el seu aquí dintre. Aquesta especialment m'agrada perquè aquí, en la tapa, en la tapadora, vet aquí que hi va fer dibuixar justament a tota la seva família. Com que no hi havia fotografies, vet aquí que aleshores hi va fer dibuixar una taula molt ben parada, on hi és ell, on té en el seu costat a 3 fills que tenia, a l'altre costat hi té la seva dona i 2 filles més que tenia, i així, dibuixada aquí. Tothom, ell sempre, sobretot, se'n recordava de la seva família, era com la seva fotografia, i se sap que era d'Arenys aquesta caixa, perquè a un costat hi té la Mare de Déu de la Pietat, que és una ermita que hi ha allà, en el cementiri, i després a l'altre costat hi té el Crist del Calvari, que és una altra ermita que també hi ha a Arenys. Per això sabem que aquest mariner era d'Arenys, i a mi m'agrada molt perquè cada vegada que la miro aquesta caixa penso, qui era aquest home? I quina era la seva història? I m'invento aquest conte, me l'invento. I ara que me l'estava mirant, el proper dia que vingueu, quan pugueu tornar als museus, veniu, mireu-la, veureu que a la taula hi té una forquilla posada. No tothom tenia forquilles, només els rics. I aleshores això m'ha fet pensar que potser aquesta forquilla en la pintura de la taula la va fer pintar quan va tornar, que va tornar amb diners i ja era ric, i per això va pensar, doncs ara hi faré pintar la forquilla. No ho sé, no sé si és així o no, però jo us ho recomano. Cada vegada que torneu al museu, veniu i mireu, bé, jo ho faig perquè m'agraden a mi, aquesta caixa de mariner, on hi ha tota la família d'aquest home, que no sé qui era. Cada vegada que me la veig, me l'invento de nou. Ai, m'agrada molt.